Ànima de gos, d'Antoni Vicenç. Un relat curtet que tracta la història d'un assassí en sèrie contada pel seu ca, d'acord? Ja és tot una mica diferent. En Tòfol és un maltractador que no sap estimar i quan estima molt mata, d'acord? Sobretot quan el fan enfadar. Fa servir el seu ca com a excusa per anar a caminar de nit i trobar dones i mantenir relacions sexuals. En aquest llibre hi ha descripcions sexuals bastant explícites, d'acord? Hi ha una dona que mata que el deixa tan tocat que la sent cantar després de morta i tot. I en el final, sincerament, per així com està escrit el llibre, que és com una prosa fotogràfica, no sé com ha acabat la història, m'haureu de dir. És una història que va de reencarnació, d'emancipació, de religions orientals i també d'amor als animals. Té un pot de tot, se llegeix molt ràpid i és una cosa novedosa i interessant. Espero que t'agradi.